Jesús Rollán va fer història al waterpolo. La seva força de cames, la sang freda i uns reflexos ràpids com el llamp el van portar a coronar-se com el millor porter d'aquest esport durant anys, una època daurada de la qual el Club Natació Catalunya va treure el màxim profit. El madrileny va arribar al Club de Gràcia amb 18 anys i durant 15 temporades va ser un color sota la seva porteria. Un mur que va ajudar el Cata a aconseguir 7 lligues, 6 copes, una recopa i el súmum, la Copa d'Europa que van guanyar el 1995 davant l'Upes hongarès. No va ser l'únic cop que Rollán va regnar el vell continent, ja que anys després ho va aconseguir amb el Pro Reco italià. La piscina va ser el seu hàbitat natural també amb la selecció espanyola. Va debutar amb 18 anys i va ser el porter del combinat nacional en 5 Jocs Olímpics. A Barcelona 92 es va quedar a les portes de l'or. La derrota a la final davant Itàlia va ser un cop dur, però l'equip es va aixecar i va pujar al cim del podi 4 anys més tard. Atlanta va ser testimoni del dia que Rollán va tocar el cel. Sempre dèiem que quan el Jesús tancava la porteria era un espectacle. Va ser durant 6 o 7 anys el millor porter del món i crec que és un 70% culpable de que fóssim campions olímpics. El seu somriure perenne es va anar pagant a Sabadell, l'últim club en el qual va seguir traient pilotes impossibles. Les lesions que havien amenaçat de retirar-lo durant anys finalment van poder amb ell. L'addicció a les drogues i la depressió van ser l'únic llançament que no va poder aturar i finalment es va treure la vida. Un xoc que va enfonsar el waterpolo estatal i va endolar les piscines. 12 anys després, el nom de Jesús Rollán continua ben viu a l'esport del casquet i especialment al Cata, on aquesta setmana han inaugurat una sala amb el seu nom. Una manera més de recordar el millor porter espanyol de la història.